jugoso de moscatel con chispeantes burbujas de fermentación natural. Reimos, el Soferix, la revista. Així sonen alhora totes les campanes d'Ontinyent. És el tradicional repiquet, concert cerimonial en honor de la patrona, la Immaculada Concepció. Este volteig el fan a mà els membres del Gremi de Campaners d'Ontinyent. Les festes de la Puríssima són una tradició que remunta al segle XVII. Els actes festius continuen esta vesprada amb els balls i la solemne processó.